ara aquesta activitat. Un segonet, hi soc, d'acord. De seguida començarem. Volia, abans de donar la veu i donar pas també a les vostres preguntes i a totes les coses. Ah, sí, que no se m'oblidi també agrair a la Universitat de Siena, a la Universitat de Bolònia, a la Universitat de Venècia i a la Universitat de Torí, per també la col·laboració en l'organització. I abans de començar volia parlar-vos una mica de les convidades que tindrem avui, fer una breu, molt breu introducció perquè ja tindreu l'oportunitat d'escoltar-les i gaudir d'elles. Comencé amb la Irene Solà, que ja la coneixeu els alumnes de Torí, que hi sou per aquí, que ja us veig per ahir els noms i les caretes. Us he parlat d'ella, us he torturat també de la Stefania Ciminelli, ja quasi que les coneixeu en persona. La Irene Solà és una narradora, poeta i artista catalana. És de Malla, un poble d'Osona. Va estudiar a Barcelona, a la Universitat de Barcelona Belles Arts, i ha publicat diverses obres. La seva primera obra és el poemari Bèstia, i després també va publicar les novel·les Els dics i Canto jo i la muntanya balla, que és l'obra de la qual ve a parlar-nos avui. I ha guanyat premis amb el seu poemari Bèstia, va guanyar el premi... perdoneu un segonet, Amadeu Oller per a Poetes Inèdits, i amb la novel·la Els dics va guanyar el Premi Documenta de Narrativa, i amb Jo canto, canto jo i la muntanya balla, perdoneu, la traducció és al contrari, aleshores sempre, sempre em confonc, va guanyar el Premi Anagrama de Novel·la en català i el Premi Europeu de Literatura. Moltes gràcies, Irene, per ser-hi. Us presento també a l'Estefania. L'Estefania és traductora del català i l'espanyol a l'italià, com molts de vosaltres voldreu o us agradaria ser, així que tindreu l'oportunitat de preguntar-li i de conèixer-la. Naix a Roma, és llicenciada en Filologia Romànica per la Universitat degli Studi di Roma La Sapienza, però ara resideix a Barcelona i es dedica a la traducció i també col·labora com a lectora per algunes editorials. Ha traduït obres de grans autors i autores de la literatura catalana, que segur que totes i tots coneixeu, com són Mercè Rodoreda, Baltasar Porcel, Jaume Cabré i Irene Solà, que la tenim avui així amb nosaltres. Per mi, us dono la veu, si voleu començar, si vols començar tu, Irene, i dir-nos dues cosetes, i el que vulguis, ja saps que tens la paraula, i després parlarem amb la Estefania, que també ens comentarà algunes cosetes, i obrirem la tertúlia i la ronda de preguntes, i podreu preguntar i xerrarem i el que vulgueu. Moltes gràcies, ja calla. Moltes gràcies, Úrsula. I bé, moltes gràcies a totes i a tots per ser aquí aquesta tarda. Estic molt, bueno, molt contenta de que ens puguem reunir. I no m'allargaré gaire, però si voleu parlo de dos punts de partida o de dues idees que jo tenia al cap quan vaig començar a escriure el canto jo, una mica per obrir boca o per obrir camí, perquè llavors doncs, vagin sortint preguntes i mantinguem una mica de conversa doncs totes juntes amb la feina que ha fet l'Estefania també, etc. Jo vaig escriure el canto jo des d'Anglaterra, des de Londres, que és on jo estava vivint en aquell moment. I quan el començava a escriure jo tenia dues idees o dos punts de partida al cap. Un és bastant evident quan et mires el llibre, eren les ganes d'explicar una història i de fer-ho des de tantes perspectives, des de tantes veus, des de tantes maneres de viure el món i d'entendre el món i d'explicar el món com pogués. I això inclou, com ja sabeu, doncs, amb tot un seguit de persones que viuen una història concreta entre Camprodon i Prats de Molló, però també
tots aquells que passen per aquesta història o que habiten l'espai físic, el territori on té lloc aquesta història, i això inclou animals, inclou bolets, inclou doncs, un temporal, inclou fantasmes o aquells que han viscut en aquest lloc o que han passat per aquest lloc en algun moment, i inclou també la capa de literatura, de màgia, de folklore que està damunt d'aquest lloc. I parlant de capes, una altra de les idees que jo tenia al cap, una altra de les coses que a mi em guiaven, m'ajudaven a l'hora d'anar desenvolupant la novel·la i d'anar tenint idees, era el fet d'imaginar-me el territori, o sigui, d'imaginar-me aquest tros de món que jo vaig decidir que fos, com us deia, entre Camprodon i Prats de Molló, el Prepirineu català, doncs imaginar-me'l com si estigués recobert de capes de rastres, de marques, dels rastres que tots aquells que han viscut allà o de tots aquells que han passat per allà, de totes les vivències, de totes les anècdotes que han tingut lloc aquí damunt, doncs imaginar els rastres que això ha pogut deixar. I una mica imaginar-me aquest territori cobert de capes gairebé geològiques, si volem, no? que jo anava arrencant, que jo anava analitzant, que jo anava investigant, que jo anava mirant i intentava d'alguna manera entendre-les a la vegada, o sigui, intentar entendre tot el que havia passat, tot el que havia sigut viscut a damunt d'aquest lloc a la vegada. Llavors, bé, això són dues idees que jo tenia al cap molt al començament d'aquest viatge que ha sigut que va ser l'escriptura del Canto Jo. I si voleu ho deixo aquí i llavors quan vagin sortint preguntes, etc., doncs anem entrant en més temes i més detalls. Sí? No sé si... Sí? Bé, sí, sí, Estefania, si vols agafar la paraula. Sí, bé, d'acord. Bona tarda a tothom i gràcies per haver-me convidat a parlar, a trobar-me amb els estudiants de català i a parlar d'aquesta novel·la, d'aquesta traducció. I bé, jo només pensava fer una petita presentació de la meva trajectòria com a traductora. He començat, ja que vaig començar com vosaltres, estudiant el català a la universitat, però sempre dic que soc de la generació, potser de fa tants anys, ante Institut Ramon Llull. O sigui, jo crec que en aquell moment, quan vaig estudiar jo, hi havia dos o tres càtedres de català en tot Itàlia. És que ja ni me'n recordo, jo estava a Roma, hi havia Nàpols i no sé si n'hi havia alguna més. I els estudiants érem en total potser 20, no ho sé. I això va ser això a finals dels anys 80. Vaig començar perquè volia fer una tesi en filologia romànica, per una tesi sobre el català de l'Alguer. Vaig començar a estudiar català, després vaig canviar el tema de la tesi per motius que no venen ara al cas, però em vaig quedar amb el català perquè m'havia captivat. I res, vaig fer una tesi de filologia realment, no de narrativa ni res, però dintre meu sempre m'havia agradat, a part la literatura, llegir i tal, sempre m'ha agradat molt traduir. I en un seminari que havia fet a la universitat amb la Isabel Turull, que és la lectora, encara ara és la lectora de català a Roma, havia llegit un llibre que a mi m'havia encantat, que era Camí de Sirga, de Jesús Moncada, i llavors en aquest seminari, ho van fer sobre traducció, vaig portar aquest llibre i vaig començar a treballar amb aquest llibre. I després, amb tota la il·lusió i la potser ingenuïtat i tot el que voleu, vaig intentar presentar-lo a moltes editorials a Itàlia, perquè realment m'havia quedat, o sigui, m'havia encantat i volia portar-lo al públic italià. I això, res, en aquell moment no va poder ser. Amb el pas dels anys, de tant en tant, havia començat
havia, de tant en tant ho tornava a presentar amb alguna editorial i no, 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 no va poder ser. Això em va passar també amb un altre llibre i jo sempre dic que potser puc testimoniar això, no? La diferència que hi ha hagut d'un abans o un després d'aquest Institut Ramon Llull, que l'Institut de Cultura, que realment jo he notat que fa la feina que fa. Ja veiem que aquí connectats som, no sé, ara ja som 20, potser, no? No sé, bastanta gent. O sigui, i és una petita part, no?, dels estudiants de català de tot Itàlia. I igualment puc dir ara amb la literatura catalana a Itàlia és bastant coneguda. Hi ha bastants autors que són coneguts pel públic italià. I bé, com a anècdota us diré que també els dos llibres dels que m'havia enamorat jo han sortit en italià i no els he traduït jo. Però bé, suposo que és això, no? Que ha començat a conèixer-se tot això per la feina que ha fet l'Institut Ramon Llull, per la feina que ha fet tota l'estructura universitària, Erasmus, intercanvis, i hi ha un públic que ara té coneixença i consciència de què és el català, cosa que potser abans no hi havia ni això, no? Era molt difícil. I res, i llavors jo com a sempre, diguem, he començat a traduir també d'altres coses, amb altres sectors, sempre intentava traduir per l'editorial, per literatura, i fins que vaig començar justament amb un del llibre que deia la Úrsula, del Baltasar Porcel, amb La Nova Frontera, i que és una editorial, bueno, una petita editorial a Roma, i que és l'editorial amb la qual he col·laborat més i sempre estic en contacte. De fet, moltes vegades faig lectures per ells i per la qual he traduït les obres de Jaume Cabré i una de Mercè Rodoreda. Doncs, i a través, de fet, com vaig arribar a la Irene Solà, per exemple, jo havia llegit el llibre perquè això, la feina que fem els traductors de català moltes vegades també és una mica de búsqueda, d'anar coneixent, de presentar, perquè som una mica, no sé, suposo que som més amb aquests idiomes, més minoritzats, són una mica els intermediaris, no? I l'havia llegida també per veure si es podia presentar alguna editorial i a quina editorial. I va arribar, em van contactar des de l'editorial Blacky Books, que ara no em recordo mai si és Blacky Books o Blacky Edizioni, perquè una és a Espanya i a Itàlia, van arribar a mi perquè van llegir una traducció que havia fet, i em penso que del Jaume Cabré, que els havia agradat, i bé, suposo que van una mica així sempre, no? La búsqueda dels traductors és perquè et coneixen, perquè algú parla d'un traductor o llegeixen un llibre, els agrada la traducció, i així és com ha arribat en aquest llibre molt original. I jo trobo com una mica com fascinant, no? que crea aquesta atmosfera que ja heu pogut llegir, heu pogut entrar en aquesta atmosfera. I també vaig escriure, no sé si això... És que no sé si l'han publicat, vaig llegir un petit article sobre la traducció aquesta a la Nota del Traductore, que no sé si coneixeu la revista. I bé, ja no ho sé. Fa poc encara no havia sortit, però bé, si us interessa, després us assenyalaré. Crec que... podem passar. Moltes gràcies, Estefania. Si ens envies, si ha sigut ja publicat, podem enviar-lo, podem compartir-lo així. Sí, sí. També. I tant. Als alumnes, moltíssimes gràcies a les dos. Molt interessant. I jo us dono, ara parlant una mica amb tots, us dono dues opcions. Si voleu proposar ja les vostres preguntes a l'Estefania i la Irene, endavant, podeu utilitzar
la part de reaccions, per a... no teniu, no, crec que no hi ha l'opció d'alçar la mà, però si utilitzeu la... Sí que tenim l'opció d'alçar la mà? Sí? Perfecte, podem utilitzar aquesta del ditet. I o podem obrir la ronda de preguntes i si veiem que no hi ha cap, jo ja tinc preguntes preparades per amb dues i també tinc la proposta de traducció que vam fer, que demanaré a algunes persones que m'ajuden també a presentar, no? Perquè sou vosaltres al final els que la vau fer. Així que si algú vol preguntar alguna cosa, si algú vol obrir amb la ronda de preguntes, endavant. I si no, doncs... El micro, Úrsula. Sí, el micro, Úrsula, que se t'ha tancat. Perdoneu, perdoneu. Que, no, deia que tenim a la Gaia, que ja té la maneta. Gaia, quan vulguis, li preguntes a l'Estefania o a l'Irene el que vulguis. Sí, jo he llegit el llibre i m'ha encantat moltíssim, encara que l'he llegit en italià, perquè encara no tinc el nivell de català per a llegir-lo en català, però tinc unes preguntes, sobretot perquè la història és una mica... engarbullada, que no és molt fàcil comprendre-la, perquè vas escriure moltes coses diferents i en parts diferents del llibre. I m'encantaria si pots explicar una mica la història, però amb lògica, no sé com... Que no és que no té lògica, però que són separats les parts i crec que no vaig comprendre molt bé la... el hilo de la història. Vale, sí, tant. Com tu dius, la meva intenció una mica al construir la història o al construir la novel·la era el d'explicar-te aquesta història, però explicar-te-la des de tots aquests costats i des de totes aquestes perspectives. Llavors, jo quan escrivia el llibre m'imaginava la història lineal, que ara si vols te'n faré un petit resum, una mica com si fos una vena o com si fos un riu subterrani que passava per sota de la muntanya, que de fet la muntanya no deixaven de ser, doncs, la construcció feta amb totes aquestes veus i totes aquestes perspectives. Llavors, en alguns dels capítols, aquest riu subterrani, que és la història, doncs és un riu ample i que passa pel vell mig del capítol, i en d'altres capítols és un soroll d'aigua que sentim a la llunyania o és un, no, un meandre que veiem només un moment. Llavors, cada capítol es relaciona de manera diferent i en cada capítol hi ha un tros diferent i a vegades amb més importància i a vegades amb menys importància d'aquesta història que una mica ho lliga tot. La història que ho lliga tot és... o la història humana que ho lliga tot és la història d'una família, sobretot, o comença amb una parella, amb una senyora que es diu Sió, que es casa amb un senyor que es diu Domènec i se'n va a viure en aquesta casa que és Matavaques, que és una casa que està en una vall a la zona de Camprodon, en una vall apartada de tota la resta de coses. I llavors amb aquesta parella tenen dos fills, que són la Mia i l'Hilari, i just als pocs mesos que hagi nascut l'Hilari, un llamp cau al cap d'en Domènec, del pare, i aquest es mor. I així és com comença la novel·la, o sigui, el començament de la novel·la, que de fet és el primer capítol que jo vaig escriure i que després no vaig escriure absolutament res més en ordre, però el primer capítol que vaig escriure sí que va ser el capítol dels núvols, del temporal, en el que aquests núvols arriben en aquesta vall i maten a aquest senyor que es diu Domènec. Però la història d'aquesta família continua. La Sió, la mare, la Mia i l'Hilari segueixen vivint en aquesta muntanya,
creixen els nens, coneixen o es fan amics d'un personatge que es diu Jaume, que és un nen que també viu en aquestes muntanyes. I anys després, quan ells ja són joves, hi ha un altre esdeveniment violent en aquesta muntanya que s'emporta la vida de l'Hilari, del germà, que és un accident de caça. I llavors el que era doncs, el triangle d'amistat entre aquests tres personatges, on a més hi havia una relació d'amor entre aquest veí, en Jaume i la Mia, es veu estroncada per la mort de l'Hilari. Llavors aquest és una mica el riu subterrani que va creuant amb totes les altres veus i una mica el que jo vaig fent en construir totes aquestes altres veus és sobretot dues coses. Per una banda, reflexionar sobre idees molt diverses que potser aniran sortint des del llenguatge, passant per com es construeixen les històries, passant per fenòmens com, o esdeveniments històrics com el de la bruixeria o el de la retirada republicana, etcètera, etcètera, etcètera. I per l'altre, passar-m'ho molt bé. O sigui, l'altra cosa que jo faig mentre jugo amb aquestes veus i construeixo tot això és intentar gaudir molt i exprimir molt totes les possibilitats del que es pot fer amb paraules i amb imaginació i que no deixa de ser el que és la literatura, o sigui, construint amb les paraules, amb les històries i amb el que som capaços d'imaginar. Perfecte, molt bé. Moltíssimes gràcies per la pregunta, Gaia. Gràcies a la Irene per la resposta. De fet, amb la Gaia i amb la resta de companys comentàvem el capítol de les bruixes, no? Que ens havia agradat molt i amb la Gaia ho parlàvem especialment, que potser arriba com quasi com una sorpresa, no? Que no t'esperes, no? T'esperes això que... Però després, a mesura que avances el llibre, entens quin encaix té, no? I entens... Aleshores, potser jo ara la pregunta que llançaria és què és el que t'empenya a posar aquest capítol de les bruixes? Quina és... Suposa que està connectat molt amb el tema de la muntanya, el bosc, no? Que sempre és un espai molt mític, però si vols comentar-nos alguna cosa d'això. Sí, tant. Una de les maneres, o la manera com jo treballo, jo crec que té molt a veure amb la meva formació com a artista, en el sentit de que el meu procés de treball veu molt de certes metodologies de l'art. Què vull dir amb això? Vull dir que quan jo començo a escriure una novel·la o quan començo a treballar en les idees incipients d'una novel·la, jo no decideixo sobre què anirà aquesta novel·la, no decideixo què hi passarà, no decideixo com començarà i com s'acabarà i exactament quins personatges hi hauran, sinó que més aviat intento imaginar-me o intento pensar en a quines idees, a quines investigacions vull dedicar bona part del meu temps i de la meva energia al llarg dels propers mesos i anys, quines preguntes vull fer, què vull aprendre. I el tema de la bruixeria era una d'aquestes preguntes que jo em feia, era una d'aquestes coses que jo volia investigar. La llavor una mica comença amb la meva primera novel·la, amb els dics. Hi ha un capítol en els dics en els que jo vaig haver de fer una incipient investigació sobre processos judicials per bruixeria a Catalunya. I em va interessar molt i a més em vaig adonar que hi ha material per molta estona, que és un fenomen històric brutal i terrible i immens i que ens toca molt, molt de prop, o sigui, que ha passat a tots aquests pobles d'aquí al voltant on jo situava la novel·la. I que, a més, té ramificacions que arriben fins als nostres dies i que se'n van molt enrere, una mica travessen tot el que és la nostra història. I llavors vaig veure molt clar que volia investigar més sobre processos judicials per bruixeria amb aquest segon llibre, amb aquesta novel·la. I vaig veure molt d'una tesis doctoral fantàstica d'un historiador molt jove que va fer la tesi de la Universitat de Barcelona, que es diu Pau Castell Granados, que té una tesi doctoral que a mi em va impressionar molt i que a més em va servir moltíssim per escriure el llibre i que recomano molt. I una mica el meu interès per tot el tema de la bruixeria, jo crec que el puc explicar de dues maneres o que ve de dos llocs. Per una banda, hi ha un interès
més literal, menys intel·lectual. O sigui, m'interessa el moment històric, m'interessa l'imaginari que proposa, m'interessa amb les històries que tenen a veure amb les bruixes i amb la bruixeria, tant les que se'n van més cap al folclore com les que se'n van més cap al que és històric. Això per una banda. M'adono que és un tema que em tiba. Però, per altra banda, em permetia reflexionar sobre moltes coses que a mi m'interessen molt profundament i que tenen a veure amb la veu, que tenen a veure amb l'autoria, tenen a veure amb quines veus escoltem i quines veus no escoltem, quines veus poden explicar la seva història i quines veus no poden explicar la seva història, quin poder té aquell que explica una història per damunt d'aquell que és explicat en una història. I una mica al voltant de la transmissió de coneixement. I en el cas de la bruixeria és molt evident, perquè jo m'estava llegint tots aquests documents reals, no? Totes aquestes transcripcions que en Pau Castell feia de judicis per bruixeria. I això és una cosa que dic sempre, però que a mi em frapava mentre feia tot aquest treball, que és la idea de que el que jo estava llegint havia estat escrit a mà per als homes que havien agafat aquestes dones de casa seva, les havien torturat i llavors les havien assassinat. Per tant, els noms d'elles i el que suposadament havien dit i el que suposadament sabem del que van fer o del que van dir que havien fet, ens arriba per, no, puño i letra de la mà d'aquests homes. I per tant, amb totes les intencions que hi ha aquí darrere, amb tota la motxilla de preconcepcions, d'idees, etc, que ells volien transmetre i que volien que quedés, o sigui, que és el document que ha quedat històric i que ha sobreviscut tots aquests segles. Per tant, a mi m'interessa molt reflexionar al voltant d'aquestes idees, i el llibre va molt d'això, el llibre va molt de les veus i de les perspectives i de com tots i cadascun de nosaltres vivim el món i l'entenem d'una manera diferent i, per tant, som capaços d'explicar-lo d'una manera concreta. I llavors m'interessava molt aquestes, no, aquestes històries, per qui han estat explicades i qui no ha pogut explicar la seva pròpia història. I m'interessava molt no tant donar les veus a aquestes dones, que és una cosa que no es pot fer, o sigui, no, les van agafar, les van torturar i les van assassinar, punt, però sí el jugar literàriament a imaginar aquest seu costat de la història o a col·locar-me amb aquests personatges fantasmagòrics, no? Aquests personatges que estan a l'altra banda i que des d'aquesta altra banda, des d'aquesta imaginació, des d'aquest joc, des d'aquesta literatura, doncs es poden riure d'una mica de tot, no? I amb Em resultava molt interessant, doncs, construir aquestes dones que es reien doncs, de la seva pròpia mort i dels homes que els havien fet, les coses que els havien fet, etc. Molt bé, moltes gràcies, Irene. No sé si tenim alguna pregunta més. Algú vol... Sí, tenim la Clàudia. Com ho digues, Clàudia? Hola, bon dia. Una pregunta per la Irene. A propòsit de veus, no? Em preguntava com ha nascut la idea de fer parlar, o millor dit, de donar la veu a elements de la naturalesa que sembla que parlin, no? en el llibre. O sigui, si un dia has dit, bé, jo vull fer parlar els núvols o el que sigui, o si ha sigut un procés que no sé, que ha tardat molt i això. És un procés que va venir molt des del començament. O sigui, a mi m'interessava, una de les coses que m'interessava reflexionar en aquest llibre també era al voltant de la idea o del concepte de l'antropocentrisme. O sigui, aquesta mateixa, aquest, no, lligat amb això mateix que us deia, de els humans expliquem el món d'una certa manera perquè mirem el món d'una certa manera. Llavors, jo volia jugar a provar d'imaginar altres maneres de mirar el món, altres maneres de viure, altres maneres d'explicar-lo. I el primer capítol, com us deia abans, el primer capítol que vaig escriure va ser el capítol dels núvols. I jo no sabia com aniria ni què passaria. De cop vaig veure molt clar que tenia ganes de començar la història amb aquest personatge que és en Domènec, que és el pare de família, i que per un segon ens podíem imaginar que seria el protagonista, no? Un senyor atractiu, poeta, bueno, no? Quan comença la història amb ell, podíem per un segon imaginar-nos que la història seria la història d'aquest senyor. Llavors tenia moltes ganes de trencar aquestes expectatives molt ràpid i de matar-lo tot d'una, i vaig veure molt clar que volia que li caigués un llamp al cap i que tenia moltes ganes de provar d'explicar això des de dalt, en picat.
que tenia ganes de... Això que us deia abans, també, d'exprimir al màxim el que es pot fer amb paraules, amb imaginació. I ho vaig provar, vaig investigar una mica sobre núvols, perquè no és que jo sapigués gaire coses, com la formació de núvols, etc. I un cop vaig haver investigat quatre coses sobre temporals, sobre llamps, sobre núvols, vaig tirar-me a la piscina d'escriure aquest primer capítol des dels núvols. I em van passar dues coses. La primera va ser que va ser molt divertit d'escriure, o sigui que em vaig passar superbé matant en Domènec des d'allà dalt, no? I des d'aquests núvols que entenen el món d'una manera molt diferent a com la podem entendre els humans, o sigui que el seu concepte de moralitat és molt diferent de com pot ser nosaltres, o que comparen la idea de matar un home i ofegar uns quants cargols, o anegar uns quants camps, vull dir, per ells, no? Com jugar amb totes, amb totes aquestes maneres de concebre el món, d'entendre. I per altra, que em vaig adonar de que ho podia fer, de que funcionava, de que podia jugar a aquest joc. I una mica després d'escriure aquest primer capítol em vaig donar el permís o la llibertat, o fins i tot em vaig com punxar a mi mateixa o posar el ripte a mi mateixa de va, a veure fins on més, no? Juguem, a veure on més puc ficar-me. I una mica és el que us deia, jo quan vaig escriure aquest primer capítol dels núvols no sabia que n'escriuria un altre des de la perspectiva de les trompetes, o no sabia que n'escriuria un des de la perspectiva de la muntanya, però sí que en el procés d'anar explicant la història i d'anar-la construint, un dia vaig pensar o vaig dir-me a mi mateix, ostres, i què passaria si n'escrivís un des de la perspectiva d'un bolet, no? Que es mira el món des d'allà a terra, que es reprodueix d'una manera molt diferent a com ho fem els humans o a com ho fan altres éssers vius, i em vaig posar a riure quan vaig tenir la idea de posar d'escriure un capítol sobre des de la perspectiva d'un bolet. I o en un altre moment determinat recordo que vaig pensar, hòstia, un moment, en aquest llibre xerra tothom, però no xerra la muntanya. O sigui, tot això passa aquí damunt d'aquest tros de territori i estem ficant-nos a la perspectiva de tots, no? De tots aquests individus o elements que corren per allà, però no la muntanya mateixa. I llavors vaig veure molt clar que havia de ficar-me, que havia de fer l'exercici de ficar-me a la veu de la muntanya. Llavors una mica va ser així com vaig anar ficant-me dins d'aquestes perspectives no humanes o no ésser viu, concretament. Moltes gràcies. A tu. Molt bé, moltíssimes gràcies, Clàudia i Irene. Tenim alguna altra pregunta? Algú s'anima a preguntar? Sí, tenim el Giacomo. Molt bé. Com vulguis, Giacomo. Bon dia. Perdoneu per el meu nivell de català, no voldria dir coses estranyes, però m'agradaria saber si hi ha un llibre, sobretot, che ti ha fatto intendere di voler essere una scrittora. Grazie. Non è una domanda facile da rispondere, nel senso che credo che hi ha molti libri che mi hanno frappato molto forte e mi hanno fatto tenere ganas di scrivere. Però il primo che mi ha venuto al cap e fa gairebé riure, o sigui, al·lucinaràs quan et doni la resposta, però un dels primers llibres que m'ha vingut al cap recordant com una edat molt incipient o un començament, molt començament del fet de llegir que va transformar una mica el meu món i que no citaria ara mateix com un dels meus grans referents, però sí que va ser un d'aquests llibres d'adolescència que vaig llegir moltes vegades i que em va fer adonada que el que es pot fer amb literatura és increïble, va ser El Senyor dels Anells, de Tolkien. Això amb 13, amb 14 anys, amb 15 anys, llegint a les nits. Llavors, en el meu anar creixent i anar llegint molt, sempre he procurat llegir molt perquè m'agrada molt, perquè m'ho passo molt bé. Hi ha molts altres noms, no?, que podríem anar citant. L'apareix també molt d'adolescència, un Salinger, que em fa venir moltes ganes de treballar i d'escriure i de provar jo, de fer les meves coses. I llavors en el procés d'anar creixent apareix molta, molta més gent. No? I en el cas concret d'aquest llibre,
podria ser citar molts noms, no? però apareix molta gent, per exemple, la Mercè Rodoreda, em sembla algú que també em fa adonar de que vull escriure, i a més vull escriure en català. Víctor Català també em fa adonar que vull escriure i vull escriure sobre els temes que jo decideixi i que a mi m'interessin. I si a mi m'interessa anar-me'n al Prepirineu Català, doncs me'n vaig al Prepirineu Català. I em passen coses semblants doncs, amb gent molt diferent, eh? amb Halldór Laxness, que és un escriptor islandès que té un llibre que es diu Independent People, que a mi també em fa, em mou coses. Em passa amb Toni Morrison, em passa amb... I podria no parar i llavors aniríem arribant a autors que em fan que em passi això avui en dia. O sigui, que a mi hi ha poques coses que m'agradi més que llegir un llibre avui en dia, o veure una pel·lícula avui en dia, o anar a una exposició d'art avui en dia, que el que faci és que quan jo arribi a casa no em pugui posar a dormir tranquil·lament, sinó que hagi d'agafar un bloc de notes i que m'hagi engegat, no?, les ganes de que m'hagi encomanat les ganes d'escriure. Moltes gràcies. A tu. Gràcies als dos, Giacomo i Irene. Tenim altres preguntes? Algú vol fer alguna pregunta? Per a la Irene o per a l'Estefan, no? Jo volia fer una pregunta, si ningú més vol preguntar. Gràcies a tots. És un plaer sentir la Irene, perquè una cosa és llegir els autors i l'altra és sentir-los. Gràcies. Però la meva pregunta és per l'Estefania, perquè és una pregunta molt general, però tinc molta curiositat per saber algunes coses més del procés de traducció. Nosaltres a classe sovint ens trobem que per traduir literatura, i no només literatura, però particularment literatura, no n'hi ha prou en conèixer les paraules a vegades, no? Perquè has de traduir poètiques, no només paraules. I llavors, no sé si l'Estefania ens pot donar alguns detalls o alguns exemples, o ens pot explicar alguna cosa del procés de traducció, en part per il·lustrar l'ofici als nostres estudiants, però també perquè tots sabem que els traductors són els millors intèrpretes de les obres, no? Fan aquest gran exercici d'interpretació. I llavors també des del punt de vista poètic, no? quines dificultats ha trobat o quins han estat els grans reptes que li ha presentat aquesta novel·la com a traductora. Sí, bé, en general, sí, efectivament, som els intèrprets dels autors i de les obres en concret. I, de fet, jo sempre dic que seria genial, seria fantàstic si de cada llibre, bueno, és un ideal, no? en un món ideal, si de cada llibre hi haguessin més versions o més traduccions, o sigui, la meva, la del company traductor, i segurament serien totes diferents i totes tindrien valor. I jo sóc molt empírica quan tradueixo, o sigui, entro en la veu, intento entrar, clar, primer sóc de l'escola dels que intenta llegir el llibre abans de posar-me a traduir. Hi ha de tot, hi ha gent que no vol que entra directament a traduir sense conèixer-lo. No? Jo, si tinc temps, prefereixo llegir-lo abans. I sobretot parlo d'entrar en la veu, intentar entrar en la veu de l'autor i del narrador i d'aquella història. I efectivament això, malgrat l'experiència i els anys, veig que cada vegada que comencem un llibre, els primers capítols ens costa molt i sempre diem, ostres, que és que no pot ser, no? Serà el meu, no sé quin número de traducció i no el pillo. Però és que en realitat, o sigui, i vaig lenta, què faig? Vaig lenta. I en realitat és això, és un procés de buscar la veu que hi ha en cada llibre. I jo el que penso és que traduir paraules, per suposat, però és traduir música i en el cas concret d'aquest llibre, és que és molt líric.
I és molt això, no? O sigui, la lectura de l'original i la lectura de la traducció m'ha de donar el mateix efecte. El mateix efecte de musical i el mateix efecte també de referències, d'evocacions i sempre penso que el traductor és com una mica un artesà, no? I sempre penso que el nostre és un ofici, sí que hi ha creació, hi ha creativitat, però és molt, la veig com una feina molt d'ofici, d'anar muntant passatges, paraules, frases, d'anar-les muntant i a veure si aquell, el que llegeixo en l'original em dona el mateix efecte, el que llegeixo en la traducció em dona el mateix efecte a l'original, no? I per això dic que és tan subjectiu que a vegades dues versions, dues traduccions de la mateixa obra podrien ser molt diferents. I en aquest cas, en concret, deia el lirisme que hi ha, la prosa és molt lírica i, a més, com sabeu, hi ha aquestes poesies escrites per l'Hilari poeta, i llavors suposo que aquí tindrem ja un exemple concret de versions diferents, no? Perquè sé que això, que heu fet una traducció d'una poesia, d'un poema escrit per l'Hilari, i que potser dificultat en... Que jo no parlo de dificultat perquè sempre són reptes més que dificultat, no? I després paraules concretes que per suposat són o paraules de més localismes o... Em recordo quan ja la traducció estava entregada, fins i tot, li vaig enviar uns dubtes a la Irene i em sembla que em va quedar justament l'últim, perquè jo havia traduït el... Ara estava pensant lo d'estivar criatures, no sé si te'n recordes, Irene. que clar, que en italià estivare és exactament al revés, o sigui, jo l'havia entès, que ella volia dir fer néixer, no? Ajudar a parir, a fer sortir els nens, i estava claríssim, però per molt que ell busqués en tots els diccionaris, aquest significat jo no l'havia trobat enlloc, no? I llavors havia posat això, fer néixer, fer parir, ara no em recordo exactament, però una cosa molt, o sigui, una cosa molt normal, diguem. I li anava donant voltes. La traducció estava entregada, encara s'havia de revisar per l'editor, i fins que al final li vaig preguntar amb ella d'on venia això d'estivar, que podia ser. I efectivament em va donar tot una explicació, no? Perquè ella també quan ho va escriure va tenir gent que li havia remarcat aquest ús, no? I ella em va explicar una mica l'ús de la seva zona. Llavors, amb una explicació d'un filòleg, d'un amic seu filòleg, de com s'havien pogut creuar el verb estivar amb tibar i llavors agafar aquesta excepció de treure. Però llavors, en aquell moment, com que era una paraula molt concreta i molt especial dintre de... No? Molt, no era normal, no era de la parla així de cada dia, jo he pensat, és que el vull canviar. I a més, està amb una descripció molt concreta d'un part, justament, i molt material. I ho vaig voler canviar i vaig posar, que ara no me'n recordo exactament, però que tira fort i no ho tinc apuntat. Que tira fort i bambina. O sigui, vaig voler posar aquesta excepció més pràctica i concreta de l'estimar, no? I bé, això per dir que una paraula i que els traductors tenim una mica això, sempre estem donant-li voltes al que hem escrit i al que no hem escrit i a vegades ens acuden solucions millors fent qualsevol cosa. I a mi m'ha agradat molt també el que has comentat quan parlaves, has dit concretament la paraula música. I m'ha agradat molt això perquè és un llibre que jo vaig escriure llegint en veu alta i preocupant-me molt per com sonava,
per mi era important el so de que feia aquest llibre, perquè el llibre s'emmiralla molt amb una certa tradició oral i amb, un, no? I amb, un cert, amb una certa narrativa oral, etc. I per tant, per mi era important el so que feia el llibre. Exacte. I quan he parlat de música he pensat, ostres, que bé, sí, és això. Bé, i ara et diré us explicaré una anècdota que encara et farà més il·lusió i més gràcia, perquè justament avui que estava comentant amb una amiga que tenia aquesta trobada i ella em deia que, és un, que era un llibre que, no, que l'havia començat a llegir, que li havia costat molt, que no podia, fins que, i el seu company també, no? Fins que durant el confinament estaven molt a casa els dos i van començar a llegir-s'ho en veu alta. Llavors, un capítol uns capítols cada dia, i un dia un, ella, un dia ell, i diu, i mira, al final ens va encantar. És que, i suposo que és això, no? Que és l'escoltar aquesta musicalitat que té. Que guai, que guai. De fet, tu ho dius, Irene, a l'inici, no? Que el Domènec va a cantar, a recitar els seus versos en veu alta i a saber com... Això ens va agradar molt, no? Ho vam comentar a classe. Saber com, quin és el gust, no? I com sonen. Anava a la muntanya a... És veritat, sí, totalment. Comença així, o sigui, l'orienta, vinga, amb veu alta. Sí. De fet, jo vull fer-te una pregunta, però potser la deixaré per al final, que va un poc relacionada amb això. Abans de que vull preguntar-te què hi ha de la Irene en Canto jo i la muntanya balla. Vull dir, ja faré la pregunta més concreta, però va per ahir. Però si us sembla bé com hem obert aquest tema de la traducció, us ensenyem la nostra proposta de traducció que vam fer amb els alumnes de Torí. Us compartís la pantalla i els alumnes que estem per ahir, Giacomo, Gaia, Júlia, m'ajudeu a presentar-la una mica? Que és feina vostra, eh? Jo faig d'intermediària. Però vosaltres sou els que, el que la vau fer, que sou els meus profes d'italià, al final, també. Molt bé, nosaltres vam decidir, perquè ens agrada molt la part de quan l'Hilari presenta les seues poesies, no? I vam triar especialment aquesta perquè es vinculava al títol, que a nosaltres ens havia cridat molt l'atenció. I vam fer aquesta proposta seguint molt també la proposta de traducció d'Estefania i van haver cosetes que vam canviar, coses que ens van agradar molt i això. I si us sembla bé, us ensenyem una mica com va així la cosa, d'acord? Aquí acabem, tenim la versió original i la nostra proposta. Més amunt tenim també la proposta de la Estefania, que anirem també a Caran. Però si us sembla bé, us llegim. Primer, abans que res, us llegim la proposta nostra. Nois, noies, qui s'anima a llegir en italià? Gaia, Júlia, no sé qui tenim més per ahir, Giacomo. A veure. Va, puc llegir jo. Molt bé, Gaia, moltes gràcies. Tira-li. Però què faig? Trio una solució o llegis tot? Si vols llegir-les com veges. Si veus que n'hi ha moltes propostes en algun cas, doncs triar-ne una, però si en són dos, potser et pots llegir-les les dues. Mm-hmm. Ok. Poesia per me, Hilary. Io canto alla luna piena, al plenilunio. Globo tondo, sfera rivolta della notte dolce. Gatta gravida, incinta. Canto al ruscello ghiacciato, compagno dell'anima, come una vena, come una lacrima. Canto al bosco vigile, sazio di pesci, lepri e porcini. Canto ai giorni magnifici, straordinari. Alla bellezza d'estate, al brivido invernale, al mattino, alla sera. Alla pioggia fine, alla pioggia arrabbiata o furiosa. Canto al pendio, alla vetta, al prato, alle ortiche, alla rosa canina, al rovo. Canto come chi fa l'orto, chi taglia una tavola, chi costruisce o innalza una casa, chi sale una collina, chi mangia una nocciolina, chi accende... Vabbè, indecisione. Come Dio, creatore di animali e piante... Io canto e la montagna balla.
Perfecte, moltíssimes gràcies, Gaia. Molt ben llegit. Moltes gràcies. Doncs, vols comentar tu, Gaia, perquè crec que va ser de fet amb tu que comentàvem la part de la luna piena i plenilunio, perquè l'Estefania ens diu, la traducció que feia era «Io canto a la luna cuando è piena». I nosaltres proposàvem «Io canto a la luna piena o al plenilunio». Recordes més o menys quina era el debat que vam tenir? Crec que jo he fet l'apunt sobre el gat, la gata. Sí, sí. Vam parlar de la gata. No era jo la del plenilunio. Perquè no em recordé, que... D'acord, no hi preocupes. Potser que tinc mala memòria, però... D'acord, doncs si vols comentar el tema de la gata... No sí, sé. Que em preguntava per què la gata i no una persona o un altre animal, perquè de fet, segons jo, la gata és l'animal que menys és menys redon, no? Quan es peny, la gata és l'animal que, segons jo, és més rodon, no? I per què? Em preguntava per què la gata i no, per exemple, una mare que se ve quan està pregnada, no sé com es diu en català, però que és molt més ton, no? Té la pança molt més redonda, no? Et responc jo? Sí, no? Dic una mica d'on ve. Hi ha dues coses aquí a comentar. Ara donaré una raó de per què la imatge la vaig veure més així que així, però abans et vull dir que amb el capítol de l'Hilari a mi va ser un capítol molt divertit d'escriure, perquè jo sempre dic que el capítol de l'Hilari és el capítol de l'Hilari, que els poemes de l'Hilari són els poemes de l'Hilari. I les opinions que l'Hilari té sobre la poesia són les opinions que l'Hilari té sobre la poesia i no són gens les meves. I els poemes de l'Hilari no són gens els meus. O sigui, no... Va ser molt divertit per aquest joc, precisament, el joc d'invadir la seva veu i des de la seva veu escriure aquests poemes, que jo ni tan sols et defensaria com a poemes molt bons, eh? Són els seus poemes. Llavors, són poemes que jo també vaig escriure molt a raig i vaig escriure molt... molt tinc una bona amiga que és comissària i ella m'ha ajudat a presentar el llibre en més d'una ocasió i ella a vegades fa servir un concepte que m'agrada molt i que crec que s'explica molt bé en el cas de l'Hilari, que ella parla una mica de la idea de l'escriure... des de la possessió, escriure des d'aquest ser invadit per una veu o invadit per un personatge. És una cosa que jo no havia pensat abans que ella la digués, però que quan ho va comentar em va fer pensar molt en aquest capítol de l'Hilari, de dir si realment no, vaig com escriure posseïda per aquest noi i les seves idees i els seus poemes i les seves opinions grandiloquents sobre el que és la poesia i el que són els poemes i el que és un poeta, etc. Llavors, per una banda, hi ha això, que els poemes seus estan escrits molt, molt a raig i no et treballaria una resposta exacta per cada cosa. Parteixen molt d'un punt de joc i d'instint, que és una mica des d'on jo m'imagino que escriuria l'Hilari, que no ha llegit tants llibres de poemes i que no ha estudiat literatura ni res que sí, ni res que se li assembli. I llavors, més concretament, jo crec que tria la gata Prench per un tema molt de tamany, perquè el tamany d'una gata és més aviat petitó, una mica com el de la lluna quan està al cel. I és una cosa molt instintiva. I llavors també hi ha un altre punt que em fa molta gràcia, que és que la gata que jo he vist embarassar-se i parir més vegades, aquest sí que ja és un apunt meu, no? O un lloc d'on jo he begut,
és una gata que realment, a diferència de segurament la que tu has vist o les que tu has vist, sí que es posa immensíssima, que no pot ni caminar quan ha de parir. Llavors sí que és veritat que segur que jo he begut de la imatge d'aquesta gata que es diu Nina i que quan s'embarassa es fa el doble del que és normalment. Molt bé, moltes gràcies, noies. Potser una qüestió, ara que m'ha vingut al cap més per a una pregunta més per a l'Estefania del tema de la traducció, hi ha un moment saltant de tema a l'inici de l'obra on el Domènec maleeix, no? Diu cago en ser una, i tu ho tradueixes per Dios Santo. I això ens va fer molta gràcia i veritat, crec que ho vam comentar amb el Giacomo, sobretot amb, és una qüestió una mica perquè pot ser, i també s'enllaça amb el que parlàvem ahir a la sessió de Cinefòrum, que la cultura catalana i la llengua catalana és una mica més escatològica i sacrílega que la cultura italiana. Aleshores volíem saber una mica aquesta decisió d'on venia. Sí, exactament, és exactament per això. Perquè si jo traduís cada cago en Déu, cago en ser una i que cony cada vegada amb les femies o amb el cats amunt i cats avall, és que seria totalment irreal. Llavors, és el que jo faig és, a veure, em fico en aquesta situació, una mica com potser faria un actor, no? Em fico en aquesta situació, què diria una persona així? Que... I llavors mantenint una mica la... intentant mantenir una mica el Dios Santo en aquest cas, perquè hi havia el Déu i perquè és una imprecació cap al Déu. Però sí, és fonamentalment per això. I és un dels problemes de la traducció d'idiomes com el català i castellà, que els dos tenen un turpiloqui molt més més freqüent i més fort. I a més, el que trobo a vegades és que portar-lo a l'italià, a part de... Sí, per vosaltres seria suavitzar-lo, no? Però és el que parlo d'efecte, que efecte em fa un cago en ser una i que efecte em fa un Dios Santo exclamat així, d'aquesta manera. I moltes vegades m'he trobat, no és aquest el cas, però amb altres imprecacions o insults, amb què potser tindríem una expressió molt regional que no es podria fer servir. No? I em fa gràcia perquè una vegada, amb una traducció d'una de les últimes que vaig fer per la Nova Frontera, amb un problema d'aquests, i era una cosa que jo en aquell context volia realment posar una cosa més forta. I era quasi una blasfèmia, no? I tot i que l'havia suavitzada una mica, l'editor després em va dir que bé, que l'havia de canviar una mica perquè que m'entenia perfectament i tot, però que l'havia de canviar una mica perquè encara hi ha una llei a Itàlia que pot penar les blasfèmies, no? I llavors no sé si va posar la Verge en lloc de Déu, perquè es veu que com sempre les dones poden rebre i els homes no sé, però bueno, em va xocar que em va dir que encara... I també em va dir, home, no passaria mai, no? Però que em va xocar que em digués que encara és en vigor una llei així. Ostres, que interessant això de la llei. No, sí. No ho sabia. Em va xocar molt. A mi sí que m'ha passat, jo, anècdota ràpida, jugué a futbol i estàvem en un torneig organitzat, ja està vinculat a l'Església, i si dius una cosa, si blasfemes, si dius una cosa contra Déu, et trauen targeta, com si haveres fet una falta real. Aleshores, això, clar, ara per a mi era molt sorprenent, no? Aleshores, jo el que faig normalment, la meva estratègia és, quan he de maleir, maleisc en català, així no m'entenen. però sí, la veritat és que és interessant.
aquesta qüestió. Molt bé. Doncs no sé si, nois, voleu comentar alguna cosa, voleu comentar-li a l'Estefania o a l'Irene alguna cosa de la traducció d'aquest poema. Recordeu que vam estar parlant una mica del tema de la traducció de ceps, no? Que l'Estefania ho tradueix com fungi, i nosaltres fem la proposta de porcini, no? Que seria una mica... Recordeu? Algú recorda bé com... Quina era... Estefania, per què vas triar traduir ceps com fungi? Jo, en aquest cas, suposo que va ser, ara al mirar-lo, una qüestió de so aquí també, no? Perquè entenc el que va dir la Irene de com va escriure aquests poemes, que l'Hilari els escrivia una mica distint, no? Perquè es veu que és una poesia escrita, són poesies escrites així distint i que tenen una mica aquesta espontaneïtat. I llavors vaig intentar mantenir una mica l'espontaneïtat i vaig intentar mantenir el so, sempre estem allà. I llavors el porcini en el vers per mi era massa llarg i en canvi fungui és més curt, més incisiu, no? Com ceps, fungui. Perfecte. Molt bé. Fèiem una mica aquesta reflexió també sobre què conservem. Ens fixem més en el ritme, la sonoritat, o intentem, no? I fèiem una mica una reflexió sobre aquesta feina tan important del traductor, no? Que és mantenir aquest equilibri. I ens va encantar la part de la traducció final, el trosset final de qui sale un colle, qui menja una noche, qui accende le braccia. La rima és magnífica, i en català també, i crec que aquí ho fas amb mestria, mantenir. I nosaltres vam intentar, que de fet ens faltava una paraula, per això està el buit, vam intentar canviar la rima, no? Qui sale una colina, qui menja una nocciolina, qui accende, clar, i brasa, ja se'ns quedava una mica... Una lampadina. Sí. I vam intentar fer una mica aquest joc d'això. I després també havíem marcat rosa canina, el Roger Born. Sí, això no? Que estava mirant. Mm-hmm, que tu tradueixes com rosa selvàtica. Però el Giacomo ens va dir, aquesta planta està en Ligúria i es diu rosa canina. Vale. La fotografia i tot. Perfecte, això ja m'ho apuntaré. Però, clar, Roger Bord, clar, en rosa canina pot ser el bord que té el significat de selvàtico, no? O d'expert una mica, no? Aleshores, la traducció crec que també de selvatge... Sí, selvàtica. Et dic, moltes vegades el so per mi era fonamental, no? Llavors me la llegia i veia si feia l'efecte. Per exemple, quan he posat Io canto, ara no sé l'original, canto a la vessant al cim... Ai, no, al cim, més a baix. Me'n vaig al teu, eh? Així ho pots... Espera, doncs jo tinc aquí... canto a la vessant, al cim, al prat, a les ortigues, canto quan qui fa l'or, canto, i al final canto jo i la muntanya balla. Llavors, clar, volia que aquest canto, que es repeteix al principi del vers, clar, com que jo deia io canto, llavors he volgut que almenys amb una vegada sortís io canto, com canta qui labora en l'hort, i aquest io canto la... es torna a repetir al final, no? Perquè era important. M'agradava que a més que en el títol es quedés Io canto la muntanya al ball. Sí, no, de fet això crec que també ho vam comentar, ho vam comentar. I això que deies que us heu plantejat justament, no? Quan es tradueix i sobretot poesia, amb la poesia encara més, que et preguntes què mantinc, no? Més fidelitat al text, més fidelitat al so, i clar, és una cosa que sí, que està molt bé plantejar-se, i que et fa veure que quan es tradueix sempre es perd alguna cosa, però sempre es guanya alguna cosa, no? I jo crec que tot això és molt enriquidor.
Perfecte, moltíssimes gràcies, Estefania. No sé si voleu fer alguna pregunta més, noies, relacionada amb la traducció o... Perquè ja portem... Sí, tenim a la Paula. Com ho digues? Hola, merci, m'està agradant moltíssim. Ara que parlàvem sobre la traducció, sobre la sonoritat, no, de les paraules i les imatges, no, la Irene abans comentava que era molt important, és molt important l'oralitat, no, tant pel que fa al contingut com pel que fa també a la recitació, no? O sigui, el poema, perdó, el llibre és música, no? No, no és només paper escrit. I clar, em cridava molt l'atenció, Estefania, perquè a mi sempre m'han aconsellat molt, no? Quan s'ha de traduir, sobretot poemes, poesia, concentrar-se més en el so, o sigui, que el so és més important que no pas el contingut, no? És a dir, que soni bé es valora molt, no? Per tant, jo crec que és un gran repte en aquest llibre, que hi ha tanta poesia, no? Aquest repte de mantenir tant en les paraules de narració, de narrativa, aquesta música, però també en la poesia, no? Que és com encara doble musicalitat, no? I és molt, molt interessant. I, bueno, un supertreball que han fet també els estudiants i les estudiants de Torí. Bueno, increïble. I confrontar-se amb la traducció de l'Estefania, no ho sé, suposo que haurà estat molt, molt encoratjant, no? per a d'ells en un llibre actual, no? que és viu i que sona, que suposo que això és molt estimulant. Sí, han sigut super, han col·laborat moltíssim i la veritat és que és un goig treballar amb ells i fer aquestes coses i donar-los veu, no? Perquè moltes vegades a la universitat s'oblida una mica això, no? I res, que donar-los les gràcies a ells, que han sigut magnífics. Irene, no sé si voldries tu llegir-nos potser l'original en català del poema. Haig d'anar a buscar el llibre, m'heu de donar un minut. No, el puc llegir. Si me'l poses a la pantalla el puc llegir. Sí, te'l compartís i ja tenim cares entusiastes per així. Te'l compartís un segonet i si ens el llitges seria magnífic. A mi m'ha agradat molt, m'ha fet molt d'il·lusió també sentir-lo llegit en italià per la Gaia, per això mateix que dèiem, per a veure com sona, no? A veure quin so té. I és molt... No sé si és molt petit, així. No, bé, no pateixis. Sí? Sí. D'acord. Doncs com ho vulguis. Poema per mi, l'Hilari. Jo canto a la lluna quan fa el ple, ullal rodó de la nit amable, gat aprenys. Canto al riu gelat, company de l'ànima, com una vena, com una llàgrima. Canto al bosc atent, sadoll de peixos, llebres, ceps. Canto als dies magnànims, a la brisa d'estiu, a la brisa d'hivern, als matins, a les vesprades, a la pluja petita, a la pluja enfadada. Canto a la vessant, al cim, al prat, a les ortigues, al roser bord, a l'esbarzer. Canto com qui fa hort, com qui talla una taula, com qui aixeca una casa, com qui tresca un pujol, com qui es menja una nou, com qui encén una brasa, com Déu, creant els animals i les plantes. Canto jo i la muntanya balla. Magnífic. Que bonic. Sentir-ho de la teua veu. Tres, fa, eh? Oh. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. No sé si tenim alguna pregunta més, alguna qüestió. Ja portem una horeta i quart. Potser seria bona idea anar tancant i anar cap a les preguntes i conclusions finals. Algú vol dir alguna cosa? Algú vol fer alguna pregunta a la Irene? O a l'Estefania.
Jo, si m'ho permeteu, voldria fer-li una pregunta a la Irene. Potser està bé com a acabament. No sé si te ho introduïa abans, no? El tema de què hi ha de la Irene al llibre, no? I ho connecte amb... Creus que el fet d'haver escrit el llibre fora de casa, amb una perspectiva, perquè després de la primera lectura que vaig tenir, que jo no coneixia tant la teva història, no coneixia molt, doncs com que la teua veu, o sigui, la veu de l'escriptora com que quedava molt amagada, no? Hi ha llibres que és molt evident que l'autora escriu sobre ella, escriu sobre... Però després, a l'escoltar-te i al llegir-me sobre tu, dic, ostres, si és que hi ha moltíssim, i a més, molt de la seva terra, de... I voldria saber si creus que, havent-ho escrit, el fet d'haver-ho escrit fora de casa, canvia. Si creus que, si no ho haveres escrit des d'Anglaterra o, diguem, amb una perspectiva des de fora de casa teua, haurà sigut diferent. Jo et diria primer de tot que en la primera part de la pregunta, en aquesta part de què hi ha de mi, etc., et diria que hi ha molt de mi, o sigui, que el llibre és molt orgànic i, sí, i està molt connectat al que són les preguntes que jo em faig a diari i els meus interessos més profunds i una mica el que us deia, les coses que jo vull aprendre, les coses que a mi em preocupen, les reflexions crítiques que jo vaig fent, no?, mentre vaig visquent i mentre vaig doncs, aprenent coses i relacionant-me amb el món. I a vegades també em passa que sobretot els periodistes o el que sigui em pregunten quina veu ets tu? De totes aquestes veus que hi ha al llibre, quina ets tu? I jo sempre dic que jo soc totes. O sigui que he trobat una porta, una manera d'entrar a totes aquestes veus i totes veuen d'això, doncs, d'idees, d'experiències, d'intencions, de bromes internes que tenen a veure amb mi, que no hi hauria manera d'entendre-les i de poder-m'hi ficar si no hi hagués una mica de mi, per petita que sigui, en cada una. I llavors, pel que fa al fet d'haver-ho escrit des de fora, jo crec que el que a mi m'ha donat el fet de marxar fora ha sigut una mica l'adonar-me de què m'interessava escriure i el que no em fes vergonya o por o autocohibició llançar-m'hi i explicar el que jo volia explicar. Jo me'n vaig anar amb 18 anys del poble on jo he crescut, que no té res a veure amb la zona que on passa el Can Tujol. El Can Tujol està al Prepirineu, jo no soc del Prepirineu, vaig haver de fer molta investigació sobre aquella zona per apropar-m'hi literàriament. I me'n vaig anar amb 18 anys d'aquí tenint molt la sensació de que les històries de debò, les històries interessants, les històries universals, passaven en grans ciutats, i passaven a Londres, passaven a Nova York, passaven a Barcelona, i que una mica me n'havia d'anar cap allà per viure coses de debò i poder explicar doncs, històries de debò, històries verdaderament interessants. I en el procés de marxar, jo vaig viure força temps a Barcelona, després vaig estar un temps a Reykjavik, que jo crec que Reykjavik va fer com va deixar una petjada important i interessant en aquest dir, ui, ui, un moment, jo potser vull girar la mirada i escriure sobre el Prepirineu català en comptes de sobre Nova York. Bé, i llavors me'n vaig anar a Anglaterra molt de temps i he estat a Nova York diverses vegades. I en aquest procés d'estar fora, a mi el que m'ha passat sobretot és aquest girar la mirada i adonar-me del que jo volia explicar. En aquell moment, sempre dic, tots els anys que he viscut en grans ciutats segurament hauran deixat un pòsit del que en algun moment potser decideixo veure i construir històries que tinguin lloc o que passin en aquestes ciutats. Ja ho anirem veient i tot dependrà dels interessos i de les exploracions del moment. Però el fet de viure fora a mi em va fer adonar de que jo podia escriure literatura contemporània amb tot un seguit d'intencions de gaudi, però també crítiques i també feministes i també de reflexió sobre moltes coses des d'on jo volgués i sobre o situades a damunt del territori que a mi m'interessés i que jo decidís. Molt bé, moltíssimes gràcies, Irene. Tenim alguna pregunta, alguna coseta final?
Bueno, jo només mentrestant he estat buscant la paraula que us deia, no? Que efectivament, mira, que l'havia buscat abans també, el tirar, l'estivar criatures, que al final vaig posar tirar fuori bambini, no? La dona que tira fuori bambini, que era, era això. Molt bé. Moltes gràcies, Estefania. Moltes gràcies, Irene. Doncs, si no tenim cap qüestió més, cap pregunta, cap coseta, només em queda donar-vos una vegada més les gràcies infinites. Ha sigut superinteressant i molt bonic escoltar les vostres veus, les vostres experiències i viure a través de vosaltres, no? Posar-li cara, ulls i veu a les obres i a les feines. I res, també agrair una altra vegada a l'Institut Ramon Llull per la seva presència, la seva col·laboració, la seva intermediació, sense la qual això no es pot fer. I agrair a la Paula, al Pau, per també estar ahí sempre i acompanyar-me en aquest superviatge que és la Primavera en Català. Gràcies a totes per ser-hi, gràcies als alumnes de Torí, gràcies als alumnes de Siena, de Bologna i als que heu vingut d'altres llocs d'Itàlia i dels països catalans i del món. I res, que vagi tot molt bé, cuideu-vos molt i que seguim en aquest món meravellós que és el de la literatura en català i de les coses boniques i ben fetes. I bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi, a més. Sí, sí. Bon. Ja se'ns en va aquesta cosa, aquesta idea. Estem en tantes coses que ja se'ns va. Bueno, l'estem celebrant, no? D'alguna manera. Sí, sí, sí. Exacte. Bé, que Úrsula, podríem recordar que nosaltres demà el celebrarem, no? De manera online. Sí, demà, per qui vulga, bé, alguns ja ho sabreu, ja haureu vist el programa. A les 5 tenim... Tenim una trobada amb un estudiant de català de Venècia que ha viscut a València, ha viscut a Barcelona, ha viscut també al Regne Unit, fa un doctorat entre Barcelona i Venècia i xerrarem amb ell sobre el que li vulgueu preguntar arran de la seva experiència i la seva passió pel català. I en canvi a les 6 tornem a tindre l'aperitiu lingüístic, que ja és la dècima, no Pau, em sembla? La dècima trobada. La dècima trobada i demà, òbviament, el tema focal, el tema clau serà Sant Jordi, serà molta literatura. Per tant, si voleu participar i podem recuperar tot el que hem parlat avui i contar-ho, compartir-ho amb els altres companys que avui no han pogut ser-hi. I doncs això, convidar-vos-hi i les pel·lis, no?, que tenim aquest cap de setmana. Aquest cap de setmana tenim la pel·li Coses a fer abans de morir. Ja, si voleu els enllaços, ens escriviu un correu, un directe per Instagram, ens contacteu. I dimecres tindrem també la trobada del Cinefòrum amb els actors i amb els directors. I això era fer un poquet de spam i desitjar-vos, en tot cas, també bon Sant Jordi a tothom. Moltes gràcies, Paula, per el recordatori. I res, això, que us esperem a les següents activitats, al Cinema Fòrum, a la trobada i a l'aperitiu de demà. Recordeu que també tenim un altre Cinema Fòrum, però ja anirem recordant i fent spam. Tenim el concert dels Stay Homes i res, i tindrem també la conferència, que és la taula redona que hem fet avui, l'hem gravada, la tindreu disponible per si voleu reveure-la, i si algú té algun problema en aparèixer, doncs que ens avise i ja editaríem per a que no aparegués la seva cara, d'acord? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies a vosaltres. Ha sigut magnífic. Moltes gràcies. I fins aviat, d'acord? Cuideu-vos i ens veiem aviat per aquestes contrades. Adéu. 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 Adéu.